Van ser molts, tant els excursionistes de vocació com els ocasionals, els que es van animar fa uns dies a pujar a la Mola. L'objectiu era celebrar la inauguració de la nova taula d'orientació geogràfica. La nova taula substitueix la primera versió de 1960 i la inauguració va ser un dels últims actes de celebració del 150è aniversari de Caixa Sabadell. El canvi de la taula d'orientació, amb motiu del nostre 150 aniversari, que en fa 50 que vam pujar a la primera, és un d'allò de joia, no? I a més veure la gentada que hi ha avui aquí, amb aquesta festa que ara continuarà i tal, escolta, molt content, Vull dir, més els que estimem la muntanya, això ens posa la carn de gallina. En una jornada històrica i festiva, la nova taula d'orientació va ser beneïda, es van cantar els segadors i la Unió Excursionista de Sabadell va celebrar la tradicional ballada de sardanes. La nova taula d'orientació s'ha construït artesanalment en pedra volcànica i està pintada a mà. Amb quasi 3 metres de diàmetre, la taula reprodueix elements clau de la vista des de la Mola, tot indicant la toponímia i l'alçada dels pobles i muntanyes. La taula d'orientació fa dues coses importants. La primera és convidar-nos a pujar. Sabem que descobrirem una cosa nova, una cosa interessant. I la segona, explicar-nos el territori, fer-nos conèixer millor un territori, que també és la manera d'estimar-lo cada dia més. El procés de muntatge previ al multitudinari acte va començar uns dies abans amb el trasllat de la nova taula en helicòpter. La Mola, de 1.100 metres d'alçada, és la muntanya més alta del Vallès Occidental. Per això, pujar al cim la nova taula d'orientació no ha estat fàcil. Aquesta taula no és una sola peça, són moltes peces que la composen. I llavors penso que durant tota aquesta setmana hi han estat treballant molta gent i va ser espectacular la pujada amb helicòpter de totes aquestes peces que pesen molt, i em penso que van ser 7 o 8 pujades d'helicòpter, que va ser una cosa espectacular. L'antiga taula no desapareixerà, sinó que també s'exposarà aviat al cim de la Mola.